Montes, su ordenador funciona perfectamente, está bien prendido, es de noche. Hace frío, pero estamos aquí una vez más con el calorcito de nuestro estimado licenciado Miquel. Buenas tardes, ¿cómo está? Bon vespre Club de Lectura i Ninet de la biblioteca. Avui farem uns instruments que són més que de música, són de Ferranau. I m'on anem, jo vol dir, a Serrat de Pedra de la música. I m'on anem que els altres jugaven a davant en el poblat, això és un conte per nens, jugaven ninets a davant del poblat i n'hi havia un que feia d'àrbit, i feia... Así en primer plano para que los vean, ¿eh? Feia Renau en la boqueta. Què va passar? Que un dia van pegar una balonada, no? Amb un coco, amb un meló, amb una cinta, el que jugaven, i li van fer baixar dues dents. I el nen, quan van a pitar, no hi havia manera. Què va passar? Que van quedar fora l'àrbit, i estaven com desesperats. Però hi havia un nen que son pare tenia a davant, bé, ¿Eso qué es? a davant que seva, una melé, i va trobar aquesta melé foradada, que una rata se coneix, es veu això. Aquesta rata se degué menjar per so, i aquell nen va pensar, va dir, man, ¡Magia, licenciado! ja tenim Nutritivo. un àrbit i tenim un pito. A partir d'aquí van anar jugant, fins que un altre nit son pare, de fang, va fer un pitó d'aquest. Fijaos bien, ¿eh? Y orfebrería, sí. No, orfebreria, això és fang. Alfareria seria. Disculpe, licenciado. Bé, ja tenim això. Més endavant, un que tenia en dobret, que seva, el lotet aquell, son pare li va fer aquest pitó ja, veus? El vigillet, tot, aquest pitó que era d'una banya, tot de cabrit, i aquell ja pitava de veure, aquell ja podien arbitrar el vaso. Aquí ya sonaban bien, ¿eh? Ja sonaven bé. Un dia hi havia un nen, veus, que son pare li va fer un de test. Cuánta magia, ¿eh? I el nen jugava i feia d'àrbit també aquest dia. Justament va ploure i Licenciado, hermosa transformación, ¿cierto? va tornar com un ocell. Como una I cadernera, a ¿cierto? partir d'aquí, aquells lotes ja van deixar de jugar a futbol i se van dedicar més a caçar, perquè se'n donaven compte que amb el reclam aquell, els animalets podien agafar gorrions i coses d'aquestes. Un altre dia van anar a aquest altre. No se mata antes, licenciado, ¿eh? Pues n'hi havia un altre que es posava així, feia reclam de per Déu, i un altre que... No logro saber cuál gorrión es este, licenciado. Jo tampoc, però era un gorrió. I Bueno, estimados radioyentes, vamos a hacer un pequeño receso para recuperar fuerza. ¡Hostia! ¡Galletas! Me encantan, qué buenas son, ¿no es cierto? ¡Licenciado! què passa? Prosiga. Vinga, man. Què va passar? Que aquella genteta va passar de la caçador, va passar el temps i se van dedicar a guardar els animals. Però en tot el que havien après ja van anar evolucionant. Per exemple, aquell pito que més tenia un foratge n'hi van posar 4, ja feien una musiqueta. Van evolucionar de cap, per exemple, veus, de fang, un ocarina. Cuánto conocimiento, licenciado, ¿eh? Veus? I van anar avançant, després amb la cama d'un cabritet van fer una flauta, ¿Sos un hueso? amb un altre li van posar una canyeta i van fer com una xeremieta, allò que us vaig mostrar l'altre dia, anaven tocant els aules aquests Tecnología punta, de licenciado. pa, i fins que van arribar una altra vegada a la nostra amiga la canya, no? I ara volia explicar una cosa. Veus la canya, ara vos donaré un do, me pots ajudar? ¿Cierto? Do, re, mi, fa, sol, la, si. ¡No, licenciado! Molt bé. ¡Me quedé sin aire apenas! Quan fem l'escala,
què és el que feim? Què és el que feim realment? Què és el que feim realment? Feim tornar, feim se m'ha premunt, feim tornar l'instrument petit. Passant de greu, agut, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, i ara ho faré Cierto, licenciado. ràpidament, perquè hem de fer dia, perquè els telèfons mòbils, cada pil els tenim més carregats i me'l faran un tro. Mucha curiosidad, licenciado, para saberlo. Això seria, veus, una canyeta, li hem fet la maplanada, li hem llevat un poc de cada costat, ho veus? Con el respeto, esto es una pajita, ¿cierto? En castellano. Una pàgina en castellano i en mallorquí se diu una paella, perquè realment les feien de paella, ara les fan de plàstic. Bé, ara això és una flauta, la més, diríem, la més aguda que és. Aguda no, seria una flauta, la més baixa, va. Començant, te dono un do. Do, re, mi, fa, sol, doble, licenciado. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Moment, ara farem la soprano. Preparat, però no, ja sé que no és res que fer, però intenta afinar un poc, vale? Como la galleta todavía, licenciado. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, licenciado. I ara passarem a ver sortir. Adelante que no m'hagués fet nada, perquè així com està en urgència d'avui, el posaríem punyetero. Preparat? Es fácil que se le prende. Dóna'm un do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, lo consiguió, licenciado. Molt bé. I fins aquí ja si Déu no ha hagut ¿Está usted accident. mareado? No. Oxigenado, licenciado, prosiga. Molt bé. Han passat avui l'evolució de fa molt d'anys, fa un parell d'anys, hi havia una cosa que se deia un serró amb instruments aquí de dir, però un dia ho veurem. Ara tothom a sopar. Se terminó ya la instrucción del estimado licenciado mientras está recogiendo sus menesteres. Por favor, no duden más. Y denle a like. Paz y amor.